per dibuixar un triangle coneixent els costats A igual a 77 mil·límetres, B igual a 58 mil·límetres i l'angle de 45 oposat al costat B, hem de fer una recta que serà la corresponent al costat B i d'aquesta recta hem de marcar un punt i un altre punt a 58 mil·límetres, ja que és la longitud del costat B. Des d'aquest primer punt hem de marcar una recta que formi un angle de 45 graus amb la primera. Aquest angle ha de ser de 45. I perpendicularment en aquest punt hem de fer una recta. Hem de fer la mediatriu del costat B, és a dir, des d'aquest punt en aquest, i per aquest punt hem de fer una circunferència. Per així fer cercapàs de 45. És a dir, que tots aquests punts es troben a 45 graus d'aquesta recta. Ara, perquè el costat A sigui de 77, hem de fer una circunferència des d'aquest punt amb un radi de 77, que és el que mesura el costat A. I tenim aquest punt, des d'aquest punt a la intersecció d'aquestes dues circunferències tenim el costat A. Podria ser també en aquest, ja que l'angle seria de 45 igualment. I ja tenim el costat B de 58 mil·límetres, el costat A de 77, i ara ens quedaria unir aquest punt i aquest. I el triangle resultant seria aquest.